Puc sortir ja? No! Jaume, fins que no estigui l'arbre ben decorat no pots sortir, entesos? Però et queda molt o què? No, passat, només em falta posar la neu. La neu. Forat a la capa d'ozó, amb això faig un forat a la capa d'ozó. Una mica per aquí, una mica per aquí, i una miqueta per aquí, perquè nevi com si estiguéssim al Pol Nord. Ui. Hòstia, sóc com la Tomb Raider. Pa! Pa, pum, morts! Morts, grinxos de merda, morts, morts! No podeu odiar la Navidad perquè us mato a tots. Ja està, Jaume, ja pots venir. Què et sembla? És bonic, oi? És de plàstic? Sí, home, només faltaria, Jaume, oi tant? No pateixis que no he hagut de matar a cap arbre, per portar-lo fins aquí. Ho he fet per tu, Bueno. Ai, la mare que em va parir. Què passa? Doncs què és de plàstic, Rafael? Què és de plàstic que això acabarà la pensolina de les tortugues? Però què estàs dient, Jaume, si aquí no tenim tortugues? Per favor, mira què és soca. De les tortugues del mar. Les tortugues del mar vindran aquí a casa a menjar-se l'arbre? Per què? Què les passa? No entenc. Rafael, les tortugues no vindran aquí. L'arbre anirà al mar. Doncs com no la hi ho portis tu, perquè jo no tenia pensat Però fer-ho, què collons estàs dient, Rafael? No, Jaume, què estàs dient tu? Que dius coses superrares i m'estàs posant una miqueta histèric ja, No cal, Sant Pito Pato, però tu no saps que el plàstic acaba sempre al mar? Que vas néixer ahir o què? Que és un ronda? Bueno, Jaume, el plàstic no acaba al mar si ningú el porta cap allà, no? Que jo sàpiga, el plàstic no té potes per anar caminant fins a la Barceloneta. Mira, tant se val, d'acord? Ja, me la bufa, ja és que em canso d'explicar-te les coses. Saps el que vull dir? No el tiraré al mar i ja està, Jaume. Joder, tio, fixa't tu quin problema, Un moment. Hòstia. Rafael, es pot saber on collons és el tio? Rafael, a mi no em fot gràcia, O sigui, ja és suficientment dur veure aquest arbre de plàstic sense que em dongui ecoansietat com perquè a sobre no hi sigui el tio. Jaume, sé perfectament lo important que és per tu el caga, tio. Es diu tió, no caga, tio. El verb no cal. És lo mateix. A mi em donarà alguna cosa, és que m'agafarà alguna cosa. Com que sé lo important que és per tu el tronc aquest, n'he comprat un, Jaume, i l'he posat al seu lloc. Bon Nadal, Jaume. Es pot saber què collons és això, Rafael? Ho pots explicar? Que no hi veus bé o què? El caga, tio? Que es diu tio. I no li has tret ni el preu. És que Ja, és que volia que veiessis que m'he gastat diners en la merda, en això. Aquesta. Mira, Rafael, com no arribi al sofà abans de Reis, compraré un tio de 15 metres i te'l menjaràs. T'ho prometo que te'l menjaràs. Sí, tranqui, arribarà, no pateixis. Veure si és veritat, Rafael. Veure si és veritat. Per favor. Què ha passat? Què collons fots? Ui, com que què foto? Què fots tu, cortarrotllos de merda, que estava aquí disfrutant jo del meu Michael Bublé? Escolta, Rafael, en aquesta casa no s'escolten Nadales d'en Miquel Gomboll. En aquesta casa s'escolten Nadales catalanes. Entesos? Això. Jaume, what the fuck, què és aquesta merda? No, Rafael, això no és merda. Això és art català. Jaume, això és explotació infantil, entesos? Es pot saber per què canten nens i nenes? Què passa, que no hi ha persones adultes catalanes que sàpiguen cantar? Ah, no. No ho sé, mai ho havia pensat. Suposo que sona com més nadalenc, no? Uau! Oh my god. Destrossant infàncies fins i tot per Nadal, Així el gremi terapèutic no passarà mai gana. Hosti, tu ara em fots dubtar. Mira, fes el que et roti, tu. Apa.
Les veritats fan mal, Jaume. Les veritats fan mal. Mare meva. Cony. Però què fot el tio aquí? Si jo l'havia deixat sobre la taula. Com mola, la neu de veritat. Què? Tu has deixat el tio aquí a la tassa del vàter? Què dius? Si el tio està aquí, que l'ha deixat tu? Que n'has comprat dos? Sí, home, 2 diu. Amb un tio net ja és suficient. Però aleshores el caiac... Tot bé, Jaume? Sí, tot bé, m'he confós. Bueno. No l'he que imaginat. You better watch out, you better not cry, you better not down, I'm telling you now. Santa Claus is coming to town. Woo! He sees you when you're sleeping, he knows when you're awake. He knows if you're being bad or good, so be good for goodness sake.